a més, el Rafa ara ens parlarà. Escolta l'encisador ritme dels teus llavis, el contrapunt harmoniós de la paraula que t'emergeix pregona al pit. Es van dint reflexos sonors en l'aire. Sempre el gest que t'acompanya o envolta tot d'una bondat serena, d'un equilibri ferm i calm. Pintem despullats de paraules. Cantem a cau d'orella la fera ferotge. Revivim el concurs estúpid dels egos de les hores irrecuperables al rellotge. La barbària moderna del jo més. I comprovar així que és d'anada, també però de tornada. Que Ovidi era molt creatiu, com tots els artistes, i jo intento ser creatiu. I entre els creatius sempre hi ha relació, encara que siga una cosa tan simple com la redonesa de la O. Clar, Rafa, en realitat el món és un cúmul de casualitats, i tu, com a bon artista, n'has caçat una al vol. Agraïment a l'Ajuntament, a la regidoria, per haver-me deixat aquest espai magnífic i en el que poder fer una exposició redona, perquè al final va de redolors i bueno, estic content i joiós de veure si la meva obra, que la puc mostrar en bona amplitud. I res, agrair-vos a tots l'haver vingut i en fi, espero que disfruteu.